Agraïm la visita d'avui des de la Diputació per a donar-nos suport als pobles menuts en les seves inversions que estan tinguent per a recuperar els pobles rurals i que aquestes inversions són tan necessàries per a tornar les necessitats que tenen la població i per donar qualitat de vida a les persones que viuen, sobretot a Terrateig. Hem estat este matí així, en Terrateig, a la Vall d'Albaida, acompanyats de l'alcaldessa i del regidor, i res, veient l'intens treball que estan fent i com estan fent tots els alcaldes i alcaldesses en aquest temps, i hem pogut comprovar com també en els pobles menuts la bona gestió, el treball diari dona els seus resultats, i simplement molt contents de veure com s'està treballant intensament en aquest poble. Molt contenta de poder estar per fi ací a Terrateig, i dic per fi perquè després d'aquest any dur de pandèmia ha sigut complicat poder estar el dia a dia al costat dels nostres pobles, sobretot dels pobles més menuts, que entenem que el reforç de les institucions supramunicipals són importants, i avui per fi hem vingut ací i contentíssima de poder acompanyar a la seva alcaldessa i a part de la corporació municipal en una visita pel poble en què ens han mostrat quins són els projectes que tenen en ment i també veure per a ells l'important que és fer aquelles xicotetes coses que fan gran un poble, que és finalment per millorar la qualitat de vida dels seus veïns i veïnes. Molt agraïda del treball que se fa des de cada un dels nostres pobles, per menú que siga, i de l'esforç que suposa per a, en aquest cas, la seva alcaldessa i la seva corporació, poder tirar endavant tots els projectes que tenen pensats per al seu poble.